venen a veure un concert del qual fins fa 48 hores en desconeixien la ubicació i a hores d'ara encara no saben del cert qui actuarà. Venim una mica sense saber on anem i bueno, una mica expectant, sabíem que ens trobem. No tengo ni idea de dónde vengo, yo vengo aquí a dejarme llevar. Sé que es una iglesia, la verdad me parece bastante extraño que haya un concierto en una iglesia. Indies Keeping Secrets és una iniciativa que programa música en directe a espais poc habituals, com per exemple aquesta església, la de Sant Gaietà. Els espectadors han hagut d'omplir prèviament un formulari online i l'organització els ha anat donant pistes. Nosotros llevamos un año más o menos organizando conciertos secretos, que esto quiere decir que hacemos conciertos en lugares donde en principio no te esperas que haya un concierto. Y nos gusta mucho la música y estábamos un poco hartos de las propuestas macro festivales y nos apetecía hacer algo íntimo, acústico y sobre todo dar la oportunidad a músicos que a veces son desconocidos pero que realmente merecerían no serlo. Aquests concerts secrets són en modalitat de taquilla invertida. És a dir, que els espectadors paguen el que consideren adequat a l'acabar l'espectacle. Aquesta vegada, degut a la proximitat de les dates nadalenques, els fons recaptats aniran destinats exclusivament a ACSEM, una ONG que es dedica a ajudar refugiats i persones amb risc d'exclusió social. El que esperem treure és, per una banda, donar-nos a conèixer, perquè som una ONG estatal, però aquí a Barcelona portem poquet temps, que la gent ens conegui, coneixi la gent, la feina que fem, i, per altra banda, sensibilitzar una mica. Avui és un dia especial, que és el dia 10 de desembre, que és el dia dels drets humans, doncs que la gent coneixi una mica el que passen també els refugiats i els immigrants. En ocasions anteriors també han organitzat concerts secrets a perruqueries, tallers de cotxes o cases particulars.